Hi ha una idea molt simple que pot canviar completament la teva vida. I és que no tot el món mereix estar a prop teu. I no parlo d'elitisme, parlo d'energia, d'actitud i de com algunes persones poden contaminar, literalment, la teva manera de veure el món. Hi ha certs tipus de persones de les quals és millor mantenir una certa distància. El primer tipus és fàcil de reconèixer. Són els que sempre parlen malament dels altres quan aquests no hi són. Ja coneixeu aquest tipus de persones. Quan algú surt de l'habitació, comença el festival. Crítiques, comentaris, insinuacions. I aquí hi ha una regla molt simple de la naturalesa humana. Si algú parla així dels altres, també parlarà així de tu quan no hi siguis. No és una excepció, és un patró. El segon tipus és més subtil. Són les persones que sempre viuen envoltades de problemes. No és que tinguin un mal dia, tothom en té, és que cada dia és un drama nou, un conflicte, una queixa, una desgràcia, una injustícia. Amb el temps, descobreixes que el problema no són els problemes. El problema veritable és la seva manera de relacionar-se amb la vida. Algunes persones no resolen dificultats, les multipliquen. I si passes prou temps amb elles, acabes absorbint aquesta mateixa manera de mirar el món. El tercer tipus és el dels mals hàbits, persones que viuen constantment en dinàmiques autodestructives. Alcohol, excessos, decisions impulsives, entorns dubtosos i no només això. També tenen una habilitat especial per normalitzar aquests comportaments. De cop, el que abans et semblava una mala decisió comença a semblar normal. I així és com moltes persones acaben adoptant hàbits que mai haurien escollit per elles mateixes. Però ve aquí el quart tipus, que és el més delicat. Són aquells que no han construït res, però tenen una necessitat profunda de reduir el que construeixen els altres. I no parlo d'una crítica sana, parlo d'una cosa diferent. La necessitat constant de minimitzar els errors dels altres. Quan avances, hi troben defectes. Quan aconsegueixes alguna cosa, la ridiculitzen. Quan tens una idea, la qüestionen. No perquè estiguin analitzant-la, sinó perquè el teu progrés els incomoda. Perquè quan algú del seu entorn creix, els recorda tot el que ells mateixos no han intentat. I en lloc d'inspirar-se, prefereixen rebaixar. Perquè aquesta és una de les coses més curioses de la psicologia humana. Per a algunes persones, és més fàcil reduir la llum dels altres que encendre la seva pròpia. Per això l'entorn importa tant. Les persones amb qui passes el temps influeixen molt més del que sembla. Algunes et fan créixer, altres et mantenen on ets. I algunes, si no vigiles, poden acabar arrossegant-te cap avall. I aquí apareix una reflexió que diu molt sobre la societat actual. Molta gent no compra allò que realment els faria feliços. Compra allò que els farà semblar feliços davant dels altres. Cotxes, objectes, estils de vida, decisions, pensades més per ser vistes que per ser viscudes. I aquí hi ha una paradoxa curiosa. Els somriures falsos acostumen a ser molt més cars que la felicitat real. I això, si ho penses bé, és una mica trist, però també és bastant revelador.